El que fem és ensenyar als nens que podem ajuntar l'electrònica i la connectivitat per internet. Ens han ensenyat a programar funcions, llistes, Python. Cada dia ens ensenyaven com una cosa diferent per utilitzar-lo. I teníem les plaques de Raspberry. Amb LEDs, amb brunzidors. El que avui en dia es coneix com l'Internet of Things. Jo no coneixia aquesta Raspberry i he après a com connectar-la i com connectar diferents sensors. Vaig venir aquí així una miqueta. A mi la programació no s'ha donat molt bé, no sé què, però al final, bueno, he fet un programa. És una activitat de 9 dies. Es combina una part lúdica per les tardes i una més tècnica pels matins. I finalment, a l'últim dia, el que es fa és una presentació dels diferents projectes que aquest any estava enmarcat en temes de Smart Health. Llavors es van proposar diferents solucions, diferents projectes o prototips encarats a temes de la salut. He fet molts amics i tots són molt, molt divertits. Ens hem portat, o sigui, no es fan com grups, ens hem fet com un grup tots sencers. Després no coneixia ningú i ara són com si els coneixis de tota la vida. També he pres molts valors i m'ho he passat molt bé. A mi m'ha agradat molt.